Jo tampoc no tinc nom, no existeixen els noms. Aquí ningú té nom. Potser sí, però no vull saber absolutament res de tu. No vull saber ni on vius, ni on vas néixer, no vull saber res de tu. Res de res, ho entens? Tu i jo ens trobarem aquí, sense saber res del que ens passi a fora. D'acord? Perquè no ens calen els noms aquí. Entesos? Venim a oblidar-ho absolutament tot. Oblidarem tot el que sabem, l'altra gent, tot el que hem fet. Oblidarem on vivim. Aquí ens en oblidarem de tot. No ho sé. Tens por?